del Japó, de Hamakoa, que era una central nuclear similar a la de Cofrens, pareguda a la d'Escó, a una de les dues d'Escó, se va estudiar l'efecte en la producció de mutacions, però no en persones, sinó en una planta, que es va utilitzar com a índex. Esta planta se va plantar escalonada entre 500 i 2.700 metres de distància de la central i se va comparar en una zona de control equivalent. El que es mirava era una mutació. Esta planta té unes flors roses i la mutació produïa flors blaves. La incidència de... va haver un increment significatiu sobre la zona de control del color blau sobre la zona de control. Un altre estudi sobre la població seriós és el que es va fer el juliol del 84, es va publicar el juliol del 84 a Windscale, al Regne Unit. Se va trobar un excés de leucèmies, els que van investigar van dir que era massa alt per a ser per a les radiacions, però no se sap per què dient que era massa alt per a ser per a les radiacions, no ho explicàvem. Estes afectaven persones nascudes després d'un accident que hi va haver el 1957 i no s'hi van estudiar les dones de mort. Hi ha un altre estudi del Regne Unit que se titula Incidència i mortalitat per càncer en la proximitat de les instal·lacions nuclears d'Anglaterra i Gales 1950-1980, en què s'estudien dades de 25 tipus de càncer a menys de 10 milles de les instal·lacions. S'estudia la possible incidència de càncer i leucèmia. I la conclusió general és que, analitzant per tipus de càncer, les persones de 25 a 74 anys, hi havia un increment significatiu de càncer de fetge, de pulmó i un càncer estrany que es diu Hodgkin. I entre els 0 i els 24 anys, és a dir, els menors que estos, hi havia un increment de leucèmia linfoide i càncer de cervell. A les zones a prop de Windscale, que era una d'aquestes instal·lacions que van estudiar, i a les instal·lacions posteriors a 1960, se va trobar un increment significatiu de mortalitat per càncer. Els que van fer aquest informe s'hi plantegen en ell associacions casuals o factors de confusió que puguin haver influït, com hàbits, estatus, etc. Però els descarten tots. La relació positiva entre proximitat a una instal·lació nuclear i leucèmia entre els 0 i 24 anys d'edat i Hodgkin i mieloma mieloide entre 25 i 74 anys fan que acaben concloent que existeix una relació positiva, és a dir, que pot ser la causa de la instal·lació nuclear d'aquest increment dels càncers. Han hi hagut estudis posteriors, però no són de fiar. No són de fiar per una senzilla raó, perquè ja fa anys que els estudis sobre la relació entre salut i instal·lacions nuclears no els dirigeix, si són a nivell internacional, no els supervisa l'Organització Mundial de la Salut, i si és a nivell estatal o nacional no els supervisa el Ministeri de Sanitat, sinó que els supervisen a nivell internacional l'Organisme Internacional de l'Energia Atòmica, i a nivell nacional i estatal el supervisen el Ministeri d'Indústria, els Ministeris d'Indústria i els Ministeris de Defensa. Llavors els estudis no són de fiar perquè no són independents. Els ministeris i els organismes que els supervisen tenen interessos en el tema. Hi ha estudis posteriors. Hi ha estudiosos defensors de les nuclears que no solen ser professionals de la salut, solen ser físics, per exemple, com per exemple Octavio Lozano Leiva, que és catedràtic de física nuclear de la Universitat de Sevilla, que té un llibre de divulgació sobre l'energia atòmica i fa manipulacions de les dades. Agafa les dades de diverses coses. Una del resultat de la bomba d'Hiroshima, i per a calcular l'augment de la incidència no dividix els càncers o les incidències produïdes per el que s'esperaria normalment, sinó pel total d'incidències. Llavors són un número més baix. I això és falsificar, és manipular les dades. I hi ha un estudi seriós últimament aquí a l'estat espanyol
que és el que va encarregar les Corts a l'Institut de Salut Carlos III, dic que és un estudi seriós, aspectes científics independents. Un d'ells havia fet dos estudis sobre instal·lacions nuclears que demostrava augments d'incidència de certs tipus de càncer significatius, i els va publicar en una revista anglesa, però l'estudi no serveix per a saber la incidència sobre la salut de les instal·lacions nuclears, perquè han fet el més fàcil. El més fàcil en quant a la faena que dona i en quant a la necessitat de demanar permisos i tot això. Han estudiat la mortalitat, que vol dir, han estudiat certificats de defunció per càncer. I no han trobat diferències significatives entre les zones amb centrals i instal·lacions nuclears i les zones que no en tenen. Però això no és correcte. Si es vol saber la incidència sobre la salut d'una instal·lació nuclear o d'una instal·lació d'un altre tipus, el que has d'estudiar avui en dia, sobretot en el tema del càncer, és la incidència de càncers, no la mortalitat. Perquè dels anys 80 fins ara hi ha molts càncers que si abans eren una sentència de mort, ara se'n salven el 70, el 80, el 90% de supervivència. Llavors se pot donar el cas, com se dona en aquest estudi, en un lloc, de que té menys mortalitat per càncer la gent que viu prop de no sé quina central nuclear és, no sé ara quina és, que la gent que no viu a prop d'una central nuclear. Per què? Perquè tenen bons metges oncòlegs i hi ha supervivència alta. Però el que s'ha d'estudiar és quants càncers hi ha. Vull dir que els estudis que s'han fet posteriorment als anys 80 no són seriosos, una per la censura i una altra perquè se'n tria el còmode, la mortalitat i no la incidència. I això que és respecte a les centrals nuclears és multiplicat per als cementeris nuclears, perquè els cementeris nuclears, els residus que tenen, són d'alta activitat, d'altíssima energia, i seran actius durant desenes de milers d'anys, i pot ser més, alguns, durant centenars de milers d'anys. O sigui que si ens fiquen un cementeri nuclear, ens hipotequen el futur durant moltes generacions. No és per als 60 o 70 anys, que ja és prou, que són 3 generacions més. No és per als 60 o 70 anys, perquè això ho fan en la creença, jo crec que creuen en bruixes o alguna cosa així, o esperen milagres, en la creença de que en 70 anys, si no ho han trobat en 60 que fa aquella energia nuclear, si no han trobat solució per als residus, se donen 70 anys i segur que i creuen que ho trobaran, però no hi ha cap indici de cap dia de solució avui en dia. És molt aventurat dir que en 70 anys trobaran la solució. Què vull dir? Que aquests 70 anys se convertiran en 100, en 150, en 200, etc, etc. Per a moltes generacions. O sigui que el cementeri nuclear hipotecaria el futur de la nostra comunitat per moltes generacions. Dels fills i nets dels nostres nets. Tindrà efectes sobre l'economia. La indústria nuclear té uns efectes sobre l'economia i on s'instal·la que són molt negatius. Si mireu les dades econòmiques per comarques, veureu que la Ribera d'Ebre, durant molts anys, contínuament, és la primera comarca en producte interior brut per càpita de Catalunya. La primera, i en diferència. Per què? Per les instal·lacions nuclears, per les dues centrals d'escó que té. Hi ha una producció d'electricitat enorme i les empreses, Iberdrola i Ester, ingressen una quantitat enorme. Però si aneu a mirar per una altra banda, el que és la renda familiar disponible, que és el que les famílies disposen per a viure i per a gastar, resulta que és la quarta per la cua, la Ribera d'Ebre. On van aquests diners? No van al territori. I si mireu els índexs de pobresa oficial, veureu que és la primera comarca en pobresa oficial de Catalunya, la Ribera d'Ebre, en la riquesa que donen les nuclears. És la primera en pobresa oficial, un 17% de pobres oficials, de gent per baix de llinda de la pobresa. I tindrà efectes sobre la societat. La indústria nuclear té efectes sobre la societat. Per exemple, no es pot parlar contra les centrals nuclears. Els alcaldes d'aquells pobles són treballadors de les centrals nuclears, els fiquen les empreses de les nuclears, i allò és un caciquisme, no és com el caciquisme antic, però és un caciquisme de les empreses nuclears.
el que a l'empresa nuclear no li agrada o no li interessa, en